Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona, aquest matí la taula d'entitats del tercer sector social ha presentat un informe que relaciona directament la pobresa amb el gènere. Les conseqüències de la crisi econòmica, ho sabem, afecten tant dones com homes, però la desigualtat de gènere fa que les dones pateixin la pobresa amb més cruesa i que hagin d'afrontar més dificultats. Romi, tu creus que si es neix dona es té més probabilitats de passar dificultats econòmiques? Ho tenim més dur, les dones? Bé, depèn molt de la dona, però sí, segur. Jo, si fos un home, crec que no estaria visquent la situació que estic visquent ara. Entre altres coses, en aquests últims anys he estat competint per aconseguir feina amb homes i quasi sempre li han donat la feina als homes. Ara de seguida entrem en la teva història i coneixem en detall, en fi, 8 anys molt llargs sense feina, com vas arribar fins aquí, com te n'estàs en sortint. També ens acompanya la Cira Vilardell, que és directora tècnica de la Fundació SURT. Cira, explica'ns qui sou, com treballeu i amb quin esperit ajudeu les dones. Hola, bon dia. Nosaltres som una fundació de dones, fa 23 anys ja que estem treballant. Vam néixer amb la idea d'ajudar, d'alguna manera, o fer un treball de defensa dels drets de les dones i ho enfocàvem molt en aquells primers moments a acompanyar-les per poder accedir al mercat de treball, perquè és on realment es visibilitzaven més les desigualtats de gènere en el mercat de treball. Al llarg de tots aquests anys hem continuat treballant amb el mateix objectiu, ampliant molt les nostres línies d'intervenció i treballant no només amb les dones, que és l'eix principal de la Fundació, sinó també en el context i en la comunitat per poder d'alguna manera generar canvis i anar transformant aquesta societat cap a una societat més equitativa i amb més igualtat d'oportunitats. Perquè a la societat hi ha homes i dones i per tant també hi ha una feina a fer treballar amb tothom. Ara de seguida també en seguim parlant. Laura, bon dia, benvinguda també. Escolta, tu vas acompanyar la Romi en un moment delicat, eh? Sí, jo conec la Romi justament en un moment feliç de la seva vida. Després de 8 anys de no trobar feina, troba una feina que està contenta, i quan cobra el primer sou, li embarguen. Llavors, el dia que jo la conec és el dia que l'acompanyo a Hisenda a veure què ha passat amb aquest sou. És un tema molt poc digne, perquè amb una persona que cobra el primer sou des de fa 8 anys, que li embarguin no només el sou, sinó a més el crèdit que tenia al banc. Vull dir, m'han deixat sense res. Ara hauré de pagar interessos sobre un crèdit que no tinc. Perquè si tu tens un deute de lo que sigui, tu no puguis cobrar, com he de treballar jo, com he de viure? A la meva edat no hi ha ningú, crec, a Barcelona que estigui compartint pis, iniciant una nova feina, vull dir, intentant tornar a ser una persona, i llavors ens ve Hisenda i diu, tot això res, tu al carrer, que és el que et toca, no? I com aguantes tot això, Romi? No ho aguanto. No vull plorar, però és insuportable. Ahir, quan em va passar això i jo anava pel carrer, de veritat que el que tenia ganes és de tirar-me sota d'un cotxe, directament, dir, prou, fins aquí, no puc més. No s'aguanta. Per què t'han embargat el sou? Han embargat, de fet, la compta bancària. Vull dir, ells no sabien que amb aquesta compta només rebia el sou. Llavors s'han embargat la compta bancària perquè hi ha un deute amb tràfic, amb problema de multes de tràfic, i han embargat tot el que hi havia pendent de que arribi amb un acord amb ells i veure si ho podem aplaçar, però de moment el que han fet és embargar-ho tot. Jo des que he començat a treballar veig la vida d'un altre color. El que passa és que esperes el primer sou, vull dir, quasi com una il·lusió d'adolescent, i quan veus que te l'ha embargat Hisenda va ser un cop molt dur ahir, va ser tremendo. Però bueno, ara ja veig, vull dir, del que es tracta i que es pot arreglar i que hi ha solucions i ja és diferent. Sí, tirarem endavant. Tirarem endavant. Quina solució has trobat a aquest moment que ara explicàvem? Bé, estic pendent encara que em doni una solució a Hisenda. Van dir l'altre dia que vam anar amb la Laura que en 48 hores hi hauria un desbloqueig d'una part i una negociació de plaçament d'unes deutes, a més d'un vehicle que fa 1 any i mig que ja no tinc i que són multes entre el 2009 i el 2013. Fins ara, fins avui, no han desbloquejat res. Que eren moltes multes. Concretament 3.900 euros.
De moltes. Bé, però hi ha els recàrrecs aquí, eh? Bueno, Hi ha el 20% de recàrrec, de no pagar-ho en el termini, i a part que el sou és inembargable, no? La cosa és el salari mínim. Llavors, ja li han deixat sense res, absolutament. M'han embargat absolutament tot el que hi havia al compte i com que és algo pretengudament il·legal, vull dir que tenen de deixar una part perquè tu puguis subsistir, van dir que en 48 hores desbloquejarien. Aquest dematí, abans de venir aquí, he verificat en el banc i de moment... De moment no ho han fet, eh? No ho han fet. Escolta, explica'ns com has arribat en aquesta situació. És a dir, com era la teva vida abans de quedar-te sense feina i passar, abans dèiem, un període de 8 anys buscant un lloc de treball. Com era la teva vida abans? Bé, jo em vaig formar en producció audiovisual a França i vaig crear a Barcelona una empresa que feia serveis a produccions estrangeres. El fet d'haver treballat a França, parlar, a més 2 idiomes, francès i anglès, em donava la possibilitat de treballar amb diferents tipus de produccions. Vaig fer-ho durant 20 anys, vull dir, tenia la meva pròpia empresa, vull dir, i ja tenia produccions internacionals. Va arribar un moment amb la crisi, van haver-hi molts canvis a partir del 2000. És un sector aquest amb molta evolució i efectivament amb molts canvis. Exacte, molts canvis, i vaig tenir d'anar-me adaptant. A partir del 2000 va ser difícil i a partir del 2007 pràcticament impossible, no entrava a la feina de la mateixa manera i llavors vaig rebre una oferta per fer un treball per una institució precisament de Barcelona. Vaig dir que d'acord, m'hi vaig posar, vaig finançar aquesta feina i vam entrar en plena crisi el 2008 i em van dir que no podien continuar amb el contracte i que no em podien pagar. Per tant, havies tancat o deixat la teva feina primera en produccions audiovisuals internacionals, amb aquesta institució també et van, anul·lar el contracte I no solament m'anul·len el contracte, sinó que jo tenia avançats feines, vull dir, pagats a diferents tècnics, vull dir, perquè no podem fer la feina sols, depenem de tot un equip tècnic a darrere, i em vaig trobar amb un impagat molt important, que jo no vaig poder fer front amb els meus estalvis. Digues de l'import, que és important. Amb un impagat de 150.000 euros i vull dir, se'n va anar tot allà. La meva empresa, la meva casa, els meus estalvis, tot. I a partir d'aleshores, com vius? A partir d'aleshores, el primer que faig és, em diuen que tinc d'anar a uns serveis socials, vull dir, em vaig a uns serveis socials, però clar, jo era una dona que anava molt ben vestida, amb un rellotge de 3.000 euros, vull dir, no corresponia a l'esquema dels serveis socials, no? I el que faig és guanyar-me l'antipatia de les persones que em tractaven. Em costa molt fer-me la idea de que tinc d'adaptar-me a una situació i el que faig és entrar en una crisi personal i de depressió brutal. Vull dir, durant 2 anys, vull dir, jo vaig de rodes a Pilatos, de metges a metges i penso que la meva vida s'acaba. Llavors... I segueixes buscant feina enmig d'aquest procés? Durant aquests 2 anys, impossible. Vull dir, jo no estava, vull dir, jo no hi era, vull dir, a mi m'havien tret el terra de sota els peus. Tenies atur? No. No, perquè havia sigut autònoma, no? Clar, no tenia dret a atur perquè, com a empresària, una altra vegada les institucions t'obliguen a que siguis autònoma. I com a autònoma, amb 56 anys que tenia llavors, no tenia dret a res. I sense ingressos, rebies alguna mena d'ajuda? Em van donar al cap d'un any de verificar tot lo verificable perquè no es creien que jo no tenia altres recursos a part de la meva empresa. Em van donar el que es diu la renta mínima d'inserció, que és amb el que he viscut aquests darrers anys, que són 429 euros. La situació, en fi, la història que estem escoltant, Sira, és un exemple de les dones amb les que treballeu vosaltres, sobretot ara quan deia, no? Em vaig enfonsar, abans et sentíem que deies m'hagués volgut tirar sota les rodes d'un cotxe, no? Entenc que a la paperassa, la dificultat econòmica, les gestions que has de fer per poder tirar endavant, també hi ha un impacte brutal i emocional.
Malauradament és un exemple molt habitual de moltes de les dones que arriben a la nostra fundació i sobretot en els últims 5 anys nosaltres el que hem vist és també una evolució amb el que diem nous perfils de pobresa. L'exemple de la Romi és un exemple claríssim de moltes de les dones que ens trobem que fins fa pocs anys eren dones que tenien una situació normalitzada, amb molta autonomia, com ella explicava, amb una entrada i sortida al mercat de treball relativament fàcil, i que es troben que de cop i volta la situació canvia, perden la feina, els hi costa cada vegada més tornar a accedir a la feina, els hi costa també per un tema de moltes desigualtats que es troben a l'hora d'accedir al mercat de treball. Si són dones majors de 45 anys, la cosa encara es complica més. Clar, perquè ara anava a preguntar, ens poden estar escoltant homes que escolten la teva història i poden dir, bueno, li ha passat el mateix a molts homes, no?, que han hagut de tancar negocis en plena crisi, però quina és la diferència? Per què la dona ho pateix més o menys que l'home? Clar, quan parlem de pobresa, és veritat que s'ha de fer una anàlisi amb una mirada de gènere, perquè abans ho parlàvem, no és el mateix l'impacte que té l'home amb l'impacte que té la dona, no? És diferent. Ens trobem que hi ha una sèrie de desigualtats que probablement la crisi el que ha fet és redimensionar-les molt i s'han evidenciat moltes desigualtats que ara s'han posat damunt de la taula, però que no són desigualtats noves ni són situacions noves, sinó que ja formen part d'una desigualtat molt estructural. Però que s'agreugen en aquests casos. Ara comentarem per què. Què diu aquest informe? Sí, perquè justament aquest informe, és que el títol ja ho diu, no? La feminització de la pobresa reivindica una mirada de gènere, no? I per què ho posen al títol? Perquè realment és important. Aquest informe el que fa és analitzar una mica per què les dones arriben a aquesta situació, perquè pel fet de ser dona tens més opcions de ser pobra, llavors ho fa donant una sèrie de dades, no? Per exemple, el que calcula és el risc que hi ha de ser pobre aquí a Catalunya i ho calcula en funció de la renda mitjana, no? I aquí està establert, per exemple, que l'any 2014 el llindar de pobresa per a llars d'un sol adult era de 9.764 euros. Ara estem veient el risc de ser pobre en funció d'home i dona, que veiem que amb les dones és gairebé més d'un punt per sobre dels homes. Però és que, a més d'això, aquest tant per cent de les dones ha augmentat un 3% respecte a l'any passat, i en canvi el dels homes no. 3 punts. Ha 3 augmentat 3 punts, que és més d'un 3%, i en canvi els homes han disminuït un punt. I doncs el que li preguntaves a la Cira, no? Per què? O sigui, per què parlem de dones i no d'homes quan també sabem que hi ha molts homes que realment ho estan passant molt malament, no? Doncs perquè les dones treballen menys fora de casa, seria una de les conseqüències, tenen taxes d'atur més elevades, després fan ocupacions més precàries i després moltes el que busquen és la conciliació, no? Llavors el que fan és buscar feines a temps parcial per poder conciliar amb la família, per poder conciliar amb les feines de casa. I això què fa? Que tinguin menys ingressos, que el dia de demà tinguin les pensions més baixes, que no puguin aspirar a càrrecs directius com una persona que està treballant a temps complet, i tot això li va empitjorant la seva capacitat econòmica. Clar, les diferències salarials, que abans ara ens les deies, no sé si podem veure aquests 24.000 euros pels homes, 20.000 per les dones, amb una... A veure, què estem veient, això no és el que demanava, però aquestes dades també són interessants. La taxa de risc de pobresa en el treball. Vols que les comentem ara, aquestes? Sí, i tant, ja que les tenim. Bé, perquè aquesta és una dada molt interessant perquè parlem molt de la falta de feina, de l'atur, però és que hi ha molta gent que té feina i que tot i així es consideren pobres. O sigui, és el taxa de risc de pobresa tot i treballar. Això són tants percents trets de persones que estan treballant actualment. I què veiem aquí? Una dada molt significativa. La dada de baix, la que diu dones de color taronja, 16,9%, això són dones entre 16 i 25 anys, que és la franja d'edat de dones més castigada de les que treballen, que tenen més risc de ser pobres. I per què? Doncs per aquesta precarietat en la feina. Perquè és una mica una roda, no? Ara el que deia abans de la diferència de sous, que normalment en un dia com avui, malauradament, normalment sempre recordo només un 8 de març, les dones cobren menys que els homes, una mica per aquesta dinàmica que ara deia la Laura, no? Han de conciliar, tenen jornades reduïdes, etc. Deixa'm preguntar-te quina és la teva situació ara, després d'aquests 8 anys, a on trobes feina? Bé, he recorregut moltes institucions de ONGs, tercer sector, etc., per tractar de localitzar feina, a part de per les xarxes, per internet, per tots els mitjans. I darrerament, fa un any, es va posar en marxa un programa que es diu l'Àbora, que depèn de l'Ajuntament de Barcelona,
i em vaig apuntar de seguida i a través d'aquesta organització, d'aquestes persones que treballen, em van oferir l'any passat 2 llocs, que un d'ells se'l va quedar un home, a més era un lloc directiu, vull dir, era un lloc important, i un altre, començant, apenes acabant l'any, me'n van oferir un altre, que és el lloc on ara estic. Vull dir que en menys d'un any, vull dir, l'Àgora s'ha embellugat molt en aquest sentit. Ella ara fa d'administrativa, que és una cosa que no havies fet mai, no? Però que t'has hagut també de formar per fer això. Bueno, jo havia fet de totes maneres aquestes tasques a dintre de la meva empresa. Vull dir, jo tenia una empresa petita i vull dir, tasques d'administració i tot això per mi no són estranyes, però sí que m'he tingut d'adaptar a un altre tipus de mitjà completament diferent. I digues la bona notícia, que és que al mes li deien si et renovaven o ja no et contractaven més i... Han renovat de moment continuadament. El que passa és que... Un contracte indefinit? De moment per 6 mesos, però amb possibilitat de que sigui indefinit. A mi, per un altre costat, com que estàs molt atemorida, i això la Sida podrà dir per què, arriba un moment que la por forma part de tu, vull dir, sempre tens por, vull dir, perquè has viscut durant molt de temps amb una por a flor de pell. El fet això de que Hisenda embargui el meu compte, jo tingui de demanar un dematí, ara estigui aquí amb molt de gust, però vull dir, estigui demanant a la feina que em deixin estar-hi, et fa por de si això posarà en risc la teva feina. És a dir, si en l'empresari que d'alguna manera t'està ajudant a tirar endavant, vull dir, li estàs carregant amb coses que vull dir que ell no té per què, no? Vull dir que... Però hem tingut la sort de trobar un empresari molt comprensiu. Sí, és una persona... Donem-li les gràcies des d'aquí perquè... Sí, moltes gràcies perquè avui mateix m'ha seguit, vull dir, per telèfon quan sortia de la feina per veure si tot estava bé. Vull dir que hi ha persones que tenen aquesta capacitat de comprensió, no? Sira, explica'ns una mica més de detall com ajudeu les dones i què és el que necessita, perquè què és el que necessiten aquestes dones? Perquè en el cas de la Romi té la sort també de tenir una formació que probablement li ha permès ara trobar una feina, malgrat aquest llarg desert de 8 anys, però la sort, sí. Vens d'una formació, però entenc que hi ha dones en una situació encara més precària, no? Sí, hi ha moltes dones en una situació més precària, tot i que també, com diu l'informe, avui en dia tenir formació i fins i tot estar ocupada no et deslliure també del risc de pobresa, perquè ens trobem amb aquests perfils nous que dèiem de pobresa, de dones amb formacions molt altes, amb titulacions universitàries, que estan en situacions molt similars i que realment tenen situacions molt complexes per sortir-se'n. Des de la Fundació el que fem és intentar treballar en 2 vies. Abans dèiem que era molt important treballar amb les pròpies dones per fer un procés inicialment de recuperació. Jo crec que totes les dones que arriben en una situació molt similar a la Romi, en una situació de bloqueig emocional, en una situació de molta baixa autoestima. I la feina és parlar amb elles, animar-les... Sí, inicialment el que fem és un procés molt grupal. El sol fet de posar-les en contacte amb altres dones que han patit o estan patint la mateixa situació en si mateix és un recurs molt vàlid, perquè realment veuen que no són les úniques que estan passant per aquesta situació, i això també és un recurs molt reconfortant, veure que hi ha altres dones amb qui poden compartir experiències i amb qui han passat situacions similars. I el que fem és, treballant d'una manera molt grupal, fer tot un procés que li diem un procés d'empoderament, que el que fa és realment que aquestes dones puguin recuperar aquesta autonomia, aquesta capacitat per poder decidir, que puguin identificar molt bé què els hi ha passat, per què els hi ha passat, per què estan en aquesta situació, i que tinguin aquest espai d'anàlisi i de veure realment que tenen moltes competències, que tenen moltes habilitats que han adquirit al llarg de la seva vida i que aquestes habilitats realment les poden tornar a transferir al mercat de treball i en altres àmbits de la seva vida i poden gestionar la situació en la que es troben. A més, perdona, perquè la Fundació surt, que en aquest informe surt, parleu de que la pobresa empitjora la salut de les dones. Sí. I llavors també treballeu en aquest aspecte. Sí, de fet, aquests processos d'empoderament que li diem, que és aquesta recuperació, el que té en compte és tots els àmbits de la vida de les dones, perquè realment la situació que està vivint la Romi, com la situació que viuen moltes d'aquestes dones, no afecta només a un tema econòmic, no afecta només el que té a veure amb el mercat de treball. Afecta la salut, afecta les relacions socials, afecta molts àmbits de la seva vida i intentem fer
tot un procés en el qual analitzem aquests diferents àmbits de la seva vida, veure quin impacte ha tingut en la salut. En la salut és claríssim que hi ha un impacte. De fet, les dones que tenem, més del 30% manifesten tenir problemes de salut. Deixeu-me fer dues preguntes per acabar. Una, Romy, què has après de tot això i què li diries a les dones, tant les que estan patint una situació similar a la teva, com les que estan vivint amb la situació de confort i de comoditat de la qual tu venies? He après moltíssim. De fet, he après moltíssim de mi mateixa i de com bellugar-me en situacions extremadament complicades. Quan no tens res on t'agafar-te, tens de mirar cap a dintre teu. I això és una cosa que habitualment els occidentals no ho fem. I és tremendament enriquidor donar-te compte que la força està dintre teu. Vull dir, jo he fet moltes xerrades i he anat en reunions amb altres persones i sí que m'ha ajudat el fet de sentir-me part d'una comunitat. Però el que més m'ha ajudat és mirar dintre meu i trobar la meva pròpia energia per d'aquí poder tirar endavant. I després, clar, necessites que mínimament les estructures que t'envolten, la societat, no et posi pals a les rodes, com és ara el meu cas d'Hisenda, que espero que es resolgui aviat. Vull dir, perquè si no, llavors tot el teu esforç, i és per això que comentava l'altre dia a la Laura, vaig sortir del banc que no sabia, vull dir, em tambalejava i tot, vull dir, perquè tu estàs fent un esforç molt gran per anar cap a una direcció i sembla com si les coses externes no volen que tu vagis cap allà, no? I això és una lluita interna amb tu mateix i em dir, no, podré i tiraré endavant, que tens d'anar fent un exercici des del primer moment en el que et trobes d'aquesta manera, perquè a part de tot hi ha una soledat tremenda en l'atur, en el no sentir-te envoltat d'un món professional, com jo tenia, no? Llavors, l'única força que tens és cap a tu mateix. Romy, Sira, gràcies a les dues per venir, per acostar-nos al coneixement i l'experiència, que tant de bo, en fi, aquesta sortida que ara has trobat, aquest contracte sigui estable i pugui recuperar-te satisfactòriament després d'aquesta experiència. I sobretot, gràcies Laura també, que les situacions com la teva mai vinguin pel fet de ser dona. La crisi afecta a tothom per igual, però que no haguem de patir conseqüències extres per al fet de ser dona.